Hola. Estrenita. Oh, mira, tiene gratis por mí. No tiene gratis por mí. I el primer diu repetidament, i ara tot seguit seguirem al lugar. O sigui, estimat nens i nens, un any més hem arribat a casa després d'un llarg viatge d'un dia. I la veritat, estem bastant cansats. I hem passat per un munt de pobles i creiem que tot ens ho ha portat molt bé. Per això, sempre podem mirar de millorar millor. Però no fer per als pares, ajudar el que necessita, i portar-nos bé, tot seguit, procurarem les joguines de regals que heu demanat i esperem que us agradin a tots. Moltes gràcies.